Pérez, l'Alba Sanz, l'Inés Alonso i la Maria del Valle ens cantaran Un Dos Co. Un fort aplaudiment.
bé, noies. Per acabar, us voldríem dir que durant tots aquests dies nosaltres hem ballat, hem cantat, però per sobretot hem intentat treballar molt els valors. Macedònia sempre ho fa amb cadascuna de les nostres cançons, però durant aquests dies ho hem pogut fer amb els jocs, amb les estones lliures, amb totes les activitats. I cal dir que tot això ha estat possible gràcies a tot el suport i el comandament de tot l'equip de Lleure 2000. Per una banda, la gent del despatx, un fort aplaudiment. I per l'altra, tots els monitors. Us volem donar les gràcies per ajudar-nos tant, per fer-nos viure tant i per fer-nos sentir tant i tan bé. Moltíssimes gràcies, de veritat. Nenes, mai oblidarem tots aquests dies que hem passat amb vosaltres. Us estimem. I anirem a fer-la allà baix. Deixem